En aquest videotutorial veurem com podem aplicar alguns dels efectes dels que disposi el programa. Els efectes els teniu aquí, estan agrupats per tipus d'efecte, de volum i compressió, d'entrada i sortida, filtres, d'equalitzador, l'eliminació de soroll, per exemple, de fons, etc. Perquè n'hi ha uns quants que podeu anar espiant. Per exemple, si jo vull eliminar un soroll de fons que s'escolti en el meu àudio, què puc fer? Doncs puc venir aquí als efectes, aquest del reparar, l'eliminació de soroll, i el que em demana és que primer has de seleccionar l'àudio el que vols fer en la reducció del soroll, primer has de seleccionar l'àudio on tens només soroll, perquè agafi el perfil del soroll, i després selecciones tot l'àudio sencer perquè l'elimini. És a dir, si això d'aquí, que hauria de ser silenci, hi ha una miqueta de soroll de fons, jo puc agafar aquest perfil del soroll, i venir aquí a efecte, repara i redueix el soroll. I aquest és el perfil del soroll. I se'm tanca. I ara jo li dic, tot aquest àudio, vens, anem una altra vegada al mateix lloc, li diem redueix el soroll, però ara ja li diem que el redueixi, de veritat. Li fem d'acord. En principi ja ell agafa com ho ha de fer, no caldria. Aquí tenim una vista prèvia per escoltar com quedarà abans de fer d'acord. Jo ara faré d'acord directament. Fem d'acord i en principi no s'ha notat massa perquè no n'hi havia massa de soroll, però aquesta línia d'aquí ha quedat tot una mica més suau. Ha baixat una miqueta els pics que hi havia. Doncs això seria un, per exemple. Un altre que és molt útil és el d'amplificar. Veieu que aquí està gravat amb el volum una mica baixet, tot plegat. Doncs aquí tenim un efecte, que és el del volum, i podem amplificar-ho. Llavors, aquí tampoc hem de tocar res, perquè ell ja puja el que es pot perquè els pics no es passin de la ratlla. Només hauríem de fer-ho, de marcar, si volguéssim que es passés de la ratlla, doncs marcar que es poden saltar. Llavors faríem aplicar i veieu que ha crescut. Llavors el volum és molt més alt del que no pas era abans, en aquest cas. També tenim altres efectes, com per exemple la velocitat. Aviam, on el tenim? Aquí, canviar la velocitat, el pitch en tempo. Doncs, per exemple, podem canviar la velocitat, i llavors, si el fem una mica més ràpid, afecta el tempo com l'altura, doncs, ai, no l'hem tocat, perdó. Aquí, la velocitat. Doncs si la pugem una miqueta i apliquem, veieu que s'ha escurçat una mica l'àudio perquè ara va una mica més ràpid. També podem canviar, per exemple, el to, ficant-nos veu de pitufo o la veu més greu, també seria un efecte d'aquests de pitch en tempo, doncs per exemple seria canviant això, es diu canvia l'altura. Doncs si venim aquí, podem moure per aquí. Fixeu-vos que això és la nota d'entrada i de sortida. Doncs si per exemple canviem aquesta i fem la vista prèvia, i això se'ns dona una pista d'àudio estèreo. Ens queda una mica de veu de pitufo. Si ho fiquem una miqueta més amunt ens quedarà més pitufo. I això se'ns dona una pista d'àudio estèreo que va gravant tot el que jo vaig dient. En canvi, si el moc cap a baix, ens queda la veu més greu. I això se'ns dona una pista d'àudio estèreo que va gravant tot el que jo vaig dient. Veieu, llavors tu pots deixar-ho com t'agradi i apliques. Doncs aquí teniu uns quants efectes. Els més fàcils d'aplicar són aquests, llavors els d'equalitzador també està bé, els equalitzadors són aquests que podeu anar movent les ratlles amunt i avall per anar canviant els tons. Podeu anar jugant una miqueta amb totes aquestes coses. I això és tot.